Sabem on volem anar, però sabem d'on venim? Hola, soc Berlem i això és Feminisme de Poble. Soc una enamorada de la cultura popular. Totes les cançons i frases i refranys de transmissió oral. Cante al baes. M'encanten les danses, però jo no balle. Em fascina, no?, continuar aprenent i continuar descobrint expressions de tot arreu, els diferents accents. Che, que m'agrada molt ser valenciana. Dins de tota la cultura popular, els refranys, en concret, són manifestacions que expliquen com vivien i com entenien la vida la societat que ens va precedir, no? Ha sobreviscut. I això li dona un component de fragilitat, no? Com si en qualsevol moment la poguérem perdre, la poguérem oblidar. Eixa fragilitat, eixa sensació de fragilitat, moltes voltes també ens fa que la idealitzem, que la guardem en una vitrineta i no la vulguem tocar per si a cas es trenca. Crec que és important que veiem en eixe imaginari col·lectiu quin és el paper que ocupem les dones. A Benissa, qui no és puta, va a missa. Eres més puta que les gallines. Dona finestrera, puta i xafardera. Fill que li sembla el pare, honra li dona sa mare. Tant les dones com la mar s'han de saber navegar. Dona ociosa no pot ser virtuosa. A la dona lletja, els diners la fan bonica. Dona i sardina, com més menuda, més fina. Saps què el dic? Que la que tinga cul i mamelles, que no conte meravelles. A la dona, busca-te la primaineta, perquè grossa i bruta ja es torna. Casa on governa muller no sol anar bé. Pren casa amb bona llar i dona que sàpiga filar. Dona aficionada als balls, a casa no te treballs. El llevat i la granera fan a la dona faenera. La dona a casa i l'home a la plaça. Cap home savi i discret a la dona diu un secret. Déu ens dona dones per estimar-les i paciència per aguantar-les. Carabasses m'han donat. Jo l'he presa per meló. Més m'estime carabassa que casar-me en un pendó. La dona és com el tort, les cames primes i el cul gord. Estira més un pèl de figa que una maroma de barco. O follem tots, o la puta al riu. A la dona i a la lletuga per la cintura. Als 15 anys no hi ha dona lletja. Amb l'ase i la muller, bastonades ho han de fer. Déu ens dona una dona i un bastó per fer-la córrer. A la dona i a la burra, cada dia una surra. A la dona i a la burra, cada dia una surra. A la dona i a la burra, cada dia una surra. Et quedaràs pa vestir sants. Tes dos mamelles con dos canterelles. Ser una arpia. Això pareix una casa de putes sense amo. Moltíssimes gràcies a totes les dones que heu participat. Sou amor, dona gust veure que en som moltes, que estem dispostes, que ens deconstruïm per a construir-nos, i aquest és el camí. Així que res, una abraça forta i hasta el pròxim. Subscriviu-se, apreteu la campaneta per a que vos arriben els vídeos, vos avise el YouTube. Esta camiseta també és de la Rouge, és un altre model, per si vos mola. Adiós. I never told you so.